Hola, què tal i benvinguts a l'Entre3. Fa un parell de setmanes es creava la Federació Terrassa Ciutat Coral, que aplega 24 acords locals. Avui parlarem amb el seu president i un dels seus principals impulsors, en Carles Llongueres. Precisament amb ell repassarem la tradició coral de la ciutat, així com la seva trajectòria musica musical. Sens dubte, una cara i un nom conegut, ja que és un dels components dels ministrils del Raval. Així doncs, ja ho tenim tot a punt. Engeguem l'Entre3. Comencem. Doncs comencem la internet, Mariona, i ho fem primer saludant el convidat, en Carles Jongueres. Carles, hola, què tal? Hola, què tal? Com estem? Bé, anà fent. Molt bé. Uh, primer, cop demanem, com sempre, com tothom que ha passat per aquí, que ens, uh, ens has escollit aquest color vermellós per ambientar el plató. El motiu? A veure, de colors n'hi ha molts i me n'agrada més d'un, però, mira, en tot cas, avui he triat el vermell, que és color de festa, eh, color viu, i, doncs, per representar això, la festa. Molt bé. Festa, si Carles Llongueres també és una mica sí. sinònim de festa. Ja anirem parlant de tot això. I l'altra cosa que us demanem és que ens porteu un objecte personal que ens vulgueu comentar. I aquí tenim una merda ninot que jo no sé per què diria que se sembla una mica tu. Explica sí, què tenim. Sí, una mica bastant. Bé, també hi havia diverses coses, però he optat per portar aquest ninot que fa poc que me'l van regalar i que doncs, és la meva figura, eh, de... bueno, vestit típic i tocant la gralla. Molt bé, doncs amb dos Carles Llongueres, avui Anem. tenim una mena d'entre quatre en lloc d'entre tres. <laughs> uh, estem empatats avui, convidats i presentadors. Mariona, com vols? Doncs bé. avui comencem ara ja sí, ho deia Gerard ja Quico a la presentació. Ara, el mes de març, es va constituir justament la Federació Terrassa mm. Ciutat Coral, que agrupa doncs, les corals o gairebé totes de la ciutat. Per què aquesta Constitució i per què ja doncs, aquest camí? Home, um, a veure, perquè teníem un neguit de fa temps de que les corals ens hem de col·laborar una mica les unes amb les altres i ens hem de fer notar més a la ciutat. I aleshores, doncs, arrel d'aquesta inquietud, doncs, vam decidir entre uns quants, anant a parlant, anant fent reunions i vam decidir agrupar-nos i ara ens vam presentar públicament. Constituïda, doncs, per això ve de lluny o és relativament... Ja sí, sí, arrenca de, de, de fa uns quatre anys o així, que bueno, vam anar fent reunions, vam anar explicant els nostres neguits, les nostres inquietuds, i a partir d'aquí doncs, eh, el que ens vam trobar és que quan es va reinaugurar doncs, el teatre principal es van convidar les corals i, i en allà doncs, va ser un punt d'inflexió que inclús molts cantaires van descobrir la quantitat de corals que hi havia a Terrassa perquè molts no ho sabien. Mm -hmm però però aquest l'objectiu de federar-se a banda de suposa econòmica com i conjunt o defensar interessos comuns uh -huh. a la pràctica, per això veurem més col·laboracions entre corals, veurem oh, alguna cosa sí. o és, o és un, simplement una col·laboració interna per entendre. No, no, a veure, aviam, ja es tracta això a part dels dels interessos, doncs també poder col·laborar, fer projectes comuns, si quan com s'hagi de fer alguna cantata tots alhora, o alguna plec o de fet ja estem participant amb els cicles corals de l'auditori, també en els sons de Nadal. O sigui que això ja ho veníem organitzant d'alguna manera, però per tant continuarem aquesta organització a la Terrassa Ciutat Coral i conviuen, ara ho deia, moltes corals de diferents estils, mm. modern, clàssic, gospel... Què tenen en comú? Se'ls hi trobarà algun punt? que evidentment, té la seva pròpia identitat. Com, com conviuran? No, home, en principi, bé, el, el comú és que, que cantem, que tots cantem. O sigui, sigui una cançó més clàssica, més moderna, més de gospel, més de, de Gregorià, fins i tot. Eh, el que tenim en comú és que tots cantem en grup i, per tant, a partir d'aquí, es pot establir a vegades alguna col·laboració, per què no, d'alguna coral anomenada clàssica, amb alguna coral doncs, que en aquests moments està triant un repertori molt més modern o ja molt més concret de, de gospel, que aquesta a doncs, també hi ha ja bastanta afició. Per tant, també serà com un treball no? per vosaltres de redescobrir poder eh, coses que fins no. ara no treballàveu. No? Sí, no, segur que hi ha punts en comú. Eh? Uh -huh. I a Terrassa falta algun tipus de coral? Ara deies que hi havia gospel modern, clàssic. I Hi ha una semidisciplina que encara no estigui representada? no, no, penso que estan totes representades perquè Penseu que ara en a la federació n'hem apuntat 24, però n'hi ha moltes més. Mm -hmm. Vull dir, hi ha tota la branca de, de, de corals infantils, corals juvenils, que, ha, que en tenim algunes, però encara n'hi ha més. És que moltes estan relacionades amb les escoles, amb els instituts. Després hi ha cors parroquials de, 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 de la part catòlica de la part protestant. Eh, casals de, de barris, centres cívics, corals de gent gran, que, que n'hi ha moltes, i jo sí, sí. havia estat doncs també partícip, i doncs, mica en mica els anirem integrant a la federació. Mm. Mm -hmm. Hem de dir, però, que a Terrassa tenim la coral més antiga de Catalunya, és mm. l'Orfeo Justament Joventut Terrasenca, fundat l'any 1858, un luxe tenir-la a la ciutat i tenir aquesta, sí. aquest honor, no? Sí, realment, doncs això, passen els anys i resulta que la coral, en, que encara estigui en funcionament, doncs la, la tenim a Terrassa, i ells són un grup de persones que col·laboren molt sempre amb tot el que es demana i, per tant, en aquesta federació, doncs, en els seus inicis han estat des del primer moment. Mm -hmm. Parlem ara de la... perquè ell és president de Terra Ciutat Coral, sí. perquè en part és membre d'una de les corals membres del, de la federació, que és la Coral Rossinyol, de la qual n'ets president, em sembla, i sots director. Sí, ara en aquests moments eh, he delegat una mica la funció de director a l'Alba, l'Alba Millán, i jo he agafat la, la part de presidència, o sots direcció musical, perquè també, de fer l'ajudo quan fem assajos parcials, doncs ens repartim homes i dones i fem per poder assajar més, més bé. Com definiries la, la coral? Home, és una coral com totes les altres, una coral que vam néixer humilment en un barri, el, curiosament, el barri de la Cogollada, fa, fa 33 anys. En aquells moments era un barri difícil, amb una problemàtica molt concreta, però en allà hi havia un grup de gent que ja feia anys que vivia en el barri, que tenien ganes de cantar, i arrel d'aquí doncs doncs vam començar a formar aquest grup, ens hem posar el nom. Després vam anar a cantar en el, en el Centre Cívic Maria Oriola comany, mm -hmm. perquè una mica com a, com a zona ens tocava aquell Centre Cívic i ara darrerament ens hem per qüestions doncs de d'espai ens hem traslladat a Sant Pere, l'antic poble de Sant Pere. I bé, som una coral mm -hmm. com, com moltes altres, que fem el nostre repertori de cançons populars, de cançons clàssiques, de cançons modernes, Nadal, festa major, anem fent. I quants membres com, com aneu ara? Sempre entre 25 i 30 persones. Mm -hmm. I n'hi ha del principi, no? Suposo. Ha que... Sí, és, bueno, fins fa poc encara eh, hi havia un membre fundador, que ara per qüestions de salut ens ha hagut de deixar, però hi ha gent que ja porta molts anys. Sí, antic, antic del principi, només estàs tu. Ara, en aquests moments, ja sí. Carles Forever, això. Sí, no, no. Ara parlàvem de fest, festivitats, també la Fira Modernista, que et veiem doncs, cantant les caramelles. Una tradició que poder... S'ha recuperat en la Fira Modernista, mm. però poder s'ha perdut una mica, no? L'haurien de tornar a recuperar... S'està parlant, eh, d'algunes persones, de, si ho recuperem, a part de la Fira, doncs de recuperar-ho a Terrassa. O la qüestió seria que, és clar per Setmana Santa, a Terrassa queda molt poca gent. Clar. però podem fer l'opció de molts pobles, que el que fan és celebrar-ho per Pasquetes, que és mm. el diumenge després de Pasqua. Es pot parlar de recuperar-ho aquell diumenge i sortir a cantar i fer-ho. El que fem a la Fira Modernista és una recreació Cert. del que s'hauria de fer per Pasqua. Mm -hmm. Molt bé, doncs...No ens ho perdem. Ens ho, ens ho per comptem, eh, això, d'aquí a l'any que ve. I... L'any que ve tornarem a cridar i direm com està tot allò de les caramelles. <laughs> doncs en parlem perquè hi ha alguns que ho estan parlant. Molt bé, bon perfecte. Idea, doncs. uh, hem parlat de la Coral Rossinyol, però la teva trajectòria musical públicament va molt lligada i potser més coneguda sobretot pel, pels ministris del Raval, del qual feu 25 anys, de fet, fa sí, poc va fer el concert al Tradicionarius. Sí. Explica una mica com, com es va formar el grup, que de fet hi ha molts components que ja no hi són, hi ha de nous, però tu sí que ets del principi. Sí, com sí. es va gestar aquest grup? Bueno, es va gestar arrel de, de, de la gegantarda i de la caparronada que es va fer al Raval de Montserrat per la Festa Major. I clar, hi havia un grup, una mica ja, ja veníem, alguns veníem de Grellers de Terrassa. Mm -hmm. Llavors, una mica quan Grellers de Terrassa es van anar acabant, alguns membres amb altra gent vingudes d'altres àmbits vam anar formant aquest grup, que primer també era molta colla, perquè quan es va fer el, la Gegantarda doncs érem un col·lectiu de ministrils, es va fer també una presentació de músiques al Parc de Sant Jordi, però llavors uns quants vam dir hauríem de formar un grup, un grup estable, i llavors ens vam quedar cinc membres. Que després hem ampliat a set, però el nucli inicial érem cinc. Mm. I amb el pas dels anys, el cert és que us heu convertit, no sé si volgudament o no, en una mena de banda sonora de la festa major, almenys els actes protocolares i vendres i diumenge. Oh, Això us sí. dona com una mena de responsabilitat afegida, a vegades difícil d'assumir? Bueno, és una responsabilitat sempre tocar a tot arreu i tocar per festa major, perquè a més a més estàs tocant unes músiques que ara ja estan escrites com a protocols, per tant, sí, músiques sí, protocolàries, i per tant, doncs, a vegades encara tens aquell coquet de quan estàs allà al Vall de plaça de veure què passarà i com sortirà. A veure, vull dir, és que nosaltres, molts dels membres que, que estem tocant al grup, doncs tenim molt a veure amb la recuperació de la Festa Major. Clar. Per tant, veure, vull dir, estem tocant i per molts anys hi puguem tocar i si ve gent nova, que ara hi ha molts grups també, mm. per sort, doncs que es vagin afegint i benvinguts. Mm. Que a totes formes, perdona, Mariana, sí, sí. El... encara que toqueu, no sé si quants anys fa que esteu en Festa Major, uns quants, sí. però jo sé que he detectat que a vegades versioneu, feu, introduïu arranjaments nous, no? Sí, bé, bueno, una mica també a vegades t'adaptes als músics que tens, vull dir, ha hagut anys que hem tingut doncs, més, més, tipus modern de baix elèctric, ara portem una tuba, que és com molt més tradicional, a vegades si algun músic no ha pogut venir sempre l'hem substituït amb algun altre instrument, i llavors has de readaptar una mica les, les melodies, s'han d'adaptar als músics que tens però justament en aquesta festa major, una de les músiques que hi sona és el ball de nans composat per tu. Mm -hmm. Recordes com va ser la creació d'aquest ball de nans? Bueno, va ser perquè s'havia doncs, uh, de fer un ball perquè els nans ballessin ja protocol·lelament el dia de la festa major, llavors doncs, allò que estàs posat i dius doncs vaig a inventar-me un, una música, mm -hmm. llavors el Miqui es va inventar la coreografia i a partir d'aquí ja sempre s'ha ballat aquest, aquest ball de nans de Terrassa. Després es ballen altres balls, però el que és el Vall de Nans doncs és aquest. Valls que també ja estan, són molt tradicionals, òbviament, però s'hauria de renovar, abans ho deies, no? arranjaments en funció de la, de, de, dels músics que tenim, però allò t'agradaria, fins i tot veu editar un, un treball discogràfic, però dir, va, reformulem una mica la banda sonora, poder no la de festa major, però la tradicional d'aquí. Bé, bueno, a veure, esclar, ara els protocols lliguen una mica Clar. i, i això, doncs, el que està escrit allà s'ha de fer. A banda d'això, sí que a vegades et permet introduir algun ball nou, eh, que això també doncs, sempre, sempre un membre o altre, o gent del treure ball, o gent dels bastoners, mm. sempre tenen idees doncs, per dir, home, doncs introduïm alguna cosa nova per anar involucrant tots els grups, perquè ara en aquests moments de grups de, que actuïn per la festa major, ja no només de, de músic, sinó del que en diem balls, de, de, de grups de, mm. de foc, de bestiari, de, de figures doncs, hi ha moltes, molts grups i llavors doncs, també has d'anar fent coses noves. Mm -hmm. Tu en els ministrils hi toques la gralla, mm -hmm. però si haguessis de triar un dels instruments de la música tradicional catalana, la gralla, el flabiol, la tenora, el sac de jamecs, eh, amb quin acordió diatònic, amb, amb quin et quedaries? Home, em quedo amb la gralla, perquè és el que vaig començar i a veure, tots m'agraden i a vegades has tastat de tocar-ne algun altre, però vull dir també acabes dient, escolta, els altres els toques una mica, doncs si has de fer una presentació amb els nens de la classe, doncs els hi, els hi porto instruments tradicionals i els toques alguna cançó, però et dediques amb un i doncs com que tinc bastanta culpa de l'inici dels grallers aquí a Terrassa, juntament amb quatre o cinc persones més, doncs em quedo amb aquest. Mm -hmm dins de tota la discografia musical, abans ho dèiem, heu editat 6-7 eh, eh, sí. treballs musicals. N'hi ha algun immediat? Eh, o algun espectacle tipus que vau fer el 2012 al Centre Cultural? Un projecte immediat que tingueu? És que ara, a veure, vam, fa poc hem anat a tocar el Tradicionarios sí. i ja vam fer un ball de festa i ara el pròxim projecte és dintre de la Festa Major, a part de tocar doncs, el, que, el que toquem habitualment, doncs, de, de fer alguna col·laboració més dintre de la Festa Major, de fer un, un, ball específic de, de, de festa. És que a nivell d'enregistrar avui dia yeah. ja costa perquè és que ja, ja tot ha canviat molt. Vull dir, has d'editar un disc com a targeta de presentació, però no... El, disc disc entès com abans s'ha acabat, mm uh -huh. perquè ara hi ha, hi ha unes altres plataformes i ja uh -huh. tot eh, corre d'una altra manera. Sí que et fa gràcia perquè et quedi eh, imprès, que et quedi enregistrat i quan vas a, amb algun ball, doncs a vegades fins i tot això, com a targeta de presentació et dones un disc perquè és que ja ni els pots vendre gairebé. Mm -hmm. Té una curiositat. Va, digue Una mica per la cançó estrella de Ministrils del... o del... del darrer disc, per exemple, la el... Filomena, d'on surt això? Home, bueno, home a veure, surt... Qui era aquesta dona? Surt -sur que hi ha un grup de gent que van anar a recuperar per aquí i per allà unes cançons que es cantava, una cançó que es cantava amb moltes gresques d'arreu de, de, de Catalunya, llavors eh, anaven trobant unes estrofes una mica picantones, mm -hmm. escrites eh, així amb segones, i qui ho vol entendre ho entén, i qui no ho pot entendre ens doncs no passa res, i perquè a la canalla els hi fa molta gràcia. Sí, sí. La música és molt alegre, és molt viva, llavors quan arriba que són més grans i entenen el doble sentit, doncs també els hi fa gràcia, i ja està, vull dir que... Bon, és i... música popular i lletra popular però... Algú hi ha ja al darrere, sí, però gent de fora, eh? gent de fora. Però bueno, vosaltres heu ajudat molt a popularitzar-la. L'hem popularitzat perquè doncs, doncs, bueno, la, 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 vam trobar, la vam descobrir, doncs la vam també interpretar, i a partir d'aquí ja l'hem anat interpretant sempre. Mm -hmm. Jo tinc una altra curiositat, sí, ja dic... posats, sí. la confiança de tenir el, el Carles aquí coneixem prou bé. Uh, clar, hi ha uns protocols per festa major. Ara m'imagino els gegants o els nans i vosaltres doncs, uh, tocant. Teniu el vostre tempo, però qui s'adapta aquí? Els que ballen, els músics? Els músics els que ballen? Ja ho teniu tot tan marcat que hi aneu sols i a la una. Perquè, clar, coses, alguna, algun de, descompensat, potser sí, no? Que hi ha hagut alguna vegada? Sí, o... no, no, a veure, pifiar el podíem pifiar tots. Els que toquem, <laughs> els primers, i els que ballen, després. Llavors, vull dir, quan estàs allà en directe, eh, <coughs> perdó, en principi, o la, dansa està marcada i sí. té, té, uns, uns compassos i uns temps i això. El que passa que un cop estàs tocant allà en directe, la gràcia que té és que si tu veus que, que el que balla s'ofega una mica, doncs el millor t'afanyes una mica perquè acabi abans. Si veus que vas massa de pressa, ralenteixes. A vegades algú et fa algun senyal, doncs eh, perquè el millor t'has enlentit tu i volen una mica més de marxa, una mica més de canya. Per tant, es va adaptant en funció de, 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 de la vivesa, del moment de la plaça. Molt pendents no? d'allò sí, que hi ha a això, això al ball. No? Però jo he tocat molt, molts anys amb els bastoners i aleshores doncs, vull dir, tu has de mirar quan ballen perquè per ajudar-los una mica això. Si veus que necessiten una mica més d'aire, l'has de donar. Clar. I si veus que tu vas massa fort, has de fluixar una mica, doncs, també. Perquè és molt diferent que et ballin mainada, que et ballin jovenets o que et ballin grans. Clar. El temps és diferent. Uh -huh. Uh, ministrils ha ajudat a recuperar diversos balls de Catalunya, per exemple, el vall de l'Arbre de Mata de Pere, les Falles d'Isil, les de Pere, les Pabordes de Sant Andreu de Palomar, la dansa de Canuts i Ramos de Gramunt, uns quants. Tu em sap que has participat més, més d'aquí, no? El Vall de l'Arbre i el... Sí, de el Vall de l'Arbre tinc bastanta culpa, també, perquè, a part d'estar amb ministres del Raval, paral·lelament, a una època, vaig estar amb grallers de Matadapera, durant uns quants anys, i aleshores, amb el grup que érem aleshores, doncs, doncs vam recuperar, vam trobar aquesta dansa en el costumari, i no hi havia la coreografia, doncs el que vam fer és agafar aquesta música, harmonitzar-la, buscar uns passos perquè es poguessin ballar a plaça, i en aquests moments, per la festa major d'hivern de, de, de Matapera, doncs encara es balla, la vam anar a ensenyar a les escoles, s'ensenya un, uns dies abans, es fa un taller, perquè la gent voluntàriament s'hi apuntin, perquè el dia de la festa la puguin ballar ah. a la plaça. I sí, sí, hem col·laborat bastant. I, i recuperar un ball antic, inicialment, com és acceptat? Perquè és una cosa que la generació actual no coneix, quan els hi proposes, ja aquest ball, recuperarem aquest ball nou, s'accepta bé? Sí, o? sí, sí, sí. Normalment la gent té ganes de fer coses i perquè ho vas explicant l'un a l'altre, que he trobat això, ja et busques uns col·laboradors doncs, que, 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 que t'ajudin amb tu. Si, si, jo faig una, si he trobat una música hi ha uns passos doncs ja vas a buscar algú que te'ls balli, per tant, aquesta persona ja està engrescada, ja ha engrescat amb uns altres... Normalment això està bé. Dir, la prova és l'estapera. En aquests moments, vull dir, a més a més, l'estan tocant grups de fora, de Terrassa. Sí. Vull dir, és un signe d'identitat de Terrassa. Vull dir, els grups que la toquen de fora... Ja ja ho diuen així. aquí. Mm -hmm. Perquè possessava recuperar la música, no, la partitura, és la mateixa. Sí, entre uns quans doncs vam vam trobar un, uns uns folletons i en allà hi havia vารies músiques, entre elles hi ve la Estapera, llavors doncs la vam tocar, també es va fer una coreografia perquè n'és a plaça, perquè fos fàcil de ballar, perquè fos popular i arrel d'aquí pues doncs, ha anat ha anat seguint sense parar. Però la coreografia és nova, diguéssim. Coreografia... Sí, sí, és allò que et diuen la riproposta. Eh? Està, està recreat per, en base a uns passos populars, doncs es va fer aquesta coreografia perquè fos un ball de plaça. El mm -hmm. no, cert és que avui va baixar a la valla pràcticament... Un dia, a... dia t'ho vull veure, tu, eh? Tothom... oh, ja ho he fet, sí? jo. No t'hi no veus mai. Oh, que sí. Deixa'm fer una pregunta. En aquest procés de recuperació de, de tradicions més del passat, hi ha prou, prou arxiu? Ja es coneixen prou tes dades? S'ha perdut molt moltes uh, cançons, música, grups... Uh... Home, s'han perdut coses, perquè, esclar, s'han fet malbé arxius que s'han cremat, arxius que s'han inundat, uh, coses que s'han llançat i per tant, però bueno, a vegades encara penses ja està tot i, tot trobat doncs mira, a vegades no saps has... per què un dia trobes una maleta en algun lloc de, o algun avi que tenia una cosa una carpeta allà guardada i encara a vegades, a hores d'ara encara es troben coses Ets professor de música mm -hmm. uh, primària i secundària, oi? Dic no, ben? no, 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 infantil i primària Ah, infantil i primària sí. Com, com estan els, els nens avui en dia? Hi ha inquietuds musicals? Eh, sí. Se'ls hi fa pesat? o Els agrada? No, en aquests moments, eh, i, i més ho visc molt de prop, perquè he estat, estic a infantil i primària, però ara torno a estar com molt centrat més a infantil i els nens ho viuen d'una manera molt, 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 molt viva, tenen moltes ganes, vull dir, estan, estan tot el dia cantant, tot el dia ballant, els hi encanta. I el que portes instruments a classe, llavors el dia següent ho porten ells i tots busquen instruments per casa o se l'han fet perquè a vegades els hi donen una mica d'idees i goita que amb un pinyol he fet això o amb una closca he fet allò llavors ho proven de fer-ho ells o amb material plàstic es fan una maraca vull dir, bé bé, hi ha molta inquietud aquesta inquietud, sens dubte, és culpa, entre cometes, de, dels bons professors, però també, i no sé si estaràs d'acord o no, d'aquest boom que hi ha hagut darrerament en els darrers anys, sobretot, però sobretot aquest darrer any, boom televisiu, de programes, doncs que hi ha en aquest cas amb les corals com a protagonistes s'ha sí. notat. Sí, si sí, a veure oh, és evident que aquest programa que s'ha fet famós de de, de TV3, que sí. lo Happy Day, vull dir, s'ha notat una mica de de que de que gent que té interès per cantar, per apuntar-se a les corals i gent a mirar-ho, que que això ja ens està bé, eh, perquè també llavors això també et porta Clar. públic en els teus concerts, vull dir. Jo penso que els mateixos organitzadors no s'esperaven aquest èxit i, i no saben que les corals arrosseguem molta gent, Vull dir perquè es cau una persona, doncs, els, seus, els seus amics, els seus familiars. I clar, quan anem a un concert ens venen els parents i els amics. Clar. Clar, ara potser intentem obrir una mica, eixamplar una mica i que els mateixos corals vagin a escoltar altres corals o gent que s'ha quedat a casa mirant aquest programa tinguin interès per anar a escoltar un concert en viu, Mm -hmm. que realment en aquests moments ha fet més bé, més bé que res. Bé, és la primera edició, va? Sí. Llavors, llavors, les altres ja per a Bé, però si arrenca, no? Si arrenca, no arrenca, arrenca. hi és i que hi un bon públic, no? Mm -hmm. Mm -hmm. Uh, continuem parlant de tradició. Aquest cap de setmana s'ha celebrat la Culturassa. Uh, quatre anys ja, de, des dels inicis, com valores aquesta etapa, ja que tu ets fins ara vicepresident de la coordinadora? Sí, haurem de plantejar, veure, tants càrrecs, haurem de decidir una mica. Sí. És clar, amb la Culturassa, arrel, arrel de, de ser membre de ministrils i de, de diversos grups, és doncs clar que també vaig ser un dels que va impulsar també aquesta coordinadora. Amb la Culturassa ha crescut molt, en aquest moment està molt viva, vull dir, hi ha, hi ha grups nous, hi ha grups que ja s'estan preparant per presentar-se d'aquí un any. A efectivitats noves, yeah. s'han apuntat gent nova. A vegades han sigut grups que s'han ascendit l'un de l'altre. Però bé, veus que hi ha gent a tot arreu, per tant, doncs, escolta, endavant, endavant les atxes, que diuen. I com més gent hi hagi tocant, ballant, portant figures... Eh tot és bo. Un èxit, sens dubte, no? Sí. La valoració que en feu tots dos, perquè sí que, sí. que, que hi era un èxit sí, de, al cap de setmana sí. en aquesta festa. Eh? A més, ens ha fet un temps esplèndid, sí. que després que... de la pluja que va caure, tothom tenia ganes de sortir del cau i anar a celebrar-ho. Dèiem que la coordinadora es va crear ara fa 4 anys, m'imagino que un bon balanç, com dèiem, ara s'impulsa aquesta, aquesta nova federació de, de corals, per tant, podem dir, a moda de titular una mica que Terrassa culturalment i en tradició cultural de casa segueix viva i endavant? Terrassa culturalment és molt viva i molt activa des de fa anys, des de fa molts anys. I ara, doncs, home, penso que una mica els, els que van sembrar i els que vam sembrar llavors anys enrere, ara estem recollint una mica els fruits i veient la canalla que hi ha per tots els grups, penso que en tenim per, per any. Eh? Per tant, hi ha futur, no? Sí, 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 sí. Mm. De fet, ara hi ha una trentena de grups, però si tiréssim 30 anys enrere no hi havia. Vull dir que ha sigut tot bastant... Sí, home, s -s -s ha anat creixent, ha anat creixent, però bé, els que es van crear, esclar, diguem-ho també, a partir de, de la recuperació dels ajuntaments democràtics, que se'n se van formar molts de nous, aquests es mantenen i llavors s'han anat creant i formant nous. Sí. Escolta, abans d'acabar, que veig aquí la samarreta de Treure Ball. Tu toques a Ministrils, però ballant no t'han vist mai. Bueno, perquè sempre estic tocant, però... Ah, no, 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 sí. aviam, el Treure Ball a vegades no toca a Ministrils, toquen altres grups, ja no t'hi veiem, allà. Eh? Ja. Bueno, perquè a vegades no pots estar a tot arreu, però també sóc una mica culpable dels inicis de Treure Ball, del nom i del grup, de la creació del grup, i a partir d'aquí... Ara ja van sols. Sí, sí, sí. No? A més a més, uh, èxit de convocatòria sí. sempre garantit. I si balles tota la setmana a classe perquè estàs amb els nens ballant, a vegades també el cap de setmana dius... Reposem. Descanso, descanso una mica. <laughs> Molt bé, Carles, doncs uh, hem d'acabar. Hem parlat de corals, de cultura popular, de ministrils, hem parlat de tot, sí. però se'ns ha acabat el temps. Molt bé. Moltes gràcies per ser-hi, per no acompanyar-nos tant tu com la teva miniatura i res, fins ben aviat. Gràcies, Carles, de veritat. Esperem que hagin passat una molt bona estona i res, la setmana, la setmana que ve que és no? Semana Santa. Festa. Ara anem a dir-ho, per tant, no hi serem i ens tornarem a trobar just el dia abans de Sant Jordi. Vinga, doncs, que tingueu una bona Setmana Santa Bona, bona, bona de després. Adéu-siau.